Un altre de la mà de l'arquer. No hi ha or ni cadenes damunt l'enderroc roig de pedres que eren cases sota el sol tardoral. En el pendent daurat, feixes de farigola florida i tormentosa, arrelada al rocam, arran del buit, on neix, del somieig de l'home cap al flonjo i el dolç, cap a la mel del sexe, l'esclat de la mandràgora. Les ombres del capvespre són penjats que floreixen, penya segats avall, aquí on s'acaba el món. La vida, llinda al nord, amb els morts i amb la fosca. Vida d'altres, camins que no has de caminar. I al sud amb una angúnia de dies ja viscuts, estesos com vestits del temps passat i arnats. El llevant i la posta són divins i no els saps. Aixeca't tu, arrel, llàtzer, i creix dempeus, home, arran del buit, planta i arbre els dies del teu temps, tots comptats.